Bon dia a tots, hola Ferran. Hola Mireia, què tal? Avui dia 7 de febrer som aquí al Masnou perquè s'ha de fer la regata del trofeu Presidente Muñoz, oi que sí? Sí, home. Doncs mira, tenim unes condicions de vent favorables, fa vent suficient, però bueno, estem trobant amb el tema que hi ha onades de 2-3 metres, amb estones que no hi ha onades, i bueno, la flota sembla que està dividida, i hi ha uns que diuen que es pot sortir i altres que no ho veuen tan clar. I bueno, estem aquí a veure qui surt, qui no pot sortir, qui sí, qui no. I tu de què ets partidari, de sortir o de no sortir? A veure, Jo soc partidari de que si la flota pren l'acord de sortir, que sortim tots. Però bueno, de moment la cosa no està gaire clara. hi ha algú que ha sortit per això? Sí. Hem vist 2 o 3 patins. Jo, si surten 2 més, que seran 5, jo sortiré i sortirem tots i farem la regata. Però bueno, clar, hem de sortir uns quants. De moment amb 3 barcos no crec que es pugui fer la regata. Perquè el risc bàsicament és per les onades, pel tamany de les Sí, ones. simplement són les onades, que com que el vent no és prou fort aquí a costa, si surts i no tens vent que t'empuixi cap enfora, doncs pot ser que l'onada et faci retrocedir enrere, que et faci volcar, i toquis el pal a terra i trenquis el pal. Aquest és el risc. Bueno, doncs restem a l'espera, a veure què acaba passant. Jo crec que les condicions aniran canviant cap a bo i podrem acabar sortint. Fantàstic, tant de bo sigui així. Gràcies, Ferran.